Prohibit fer foc a menys de 100 metres d'una zona boscosa. Aquesta és la consigna que a partir d'ara regirà a l'hora de fer activitats a l'aire lliure fins ben entrada la tardor. Flames, brases o cremes estan estrictament vetades en aquesta distància perquè entrem en els mesos en què les temperatures augmenten mica en mica i el bosc cada cop més està en perill de patir un incendi. A partir de l'1 de juny, la distància s'ampliarà 500 metres per prevenir qualsevol ensurt. Ara ve el bo, és a dir, si ara comencen pluges i després comença el que és la calor, tenim un problema, perquè clar, tot el sotabosc haurà crescut i això serà pólvora. Llavors, clar, ara mateix, al març, a primers de març que estem, no podem dir si serà una bona campanya o no. Depèn també de la meteorologia. Durant l'hivern, els bombers del Parc de Sant Antoni de Vilamajor s'han dedicat a fer tasques de prevenció, com cartografiar i netejar els camins. A partir d'ara, continuaran fent les mateixes guàrdies i no les reforçaran fins que s'apropi l'estiu. Els bombers de Sant Antoni són tots voluntaris, fan guàrdies de 24 hores els caps de setmana i festius, i algunes hores més entre setmana, després, això sí, de plegada la feina i en torns que s'allarguen fins a les 9 o 10 de la nit. En total són 23 i tenen les mateixes obligacions que els bombers funcionaris, però no els mateixos drets. Segons l'Associació de Bombers de Catalunya, el nou reglament que ha presentat la Generalitat no els dona una cobertura jurídica, sanitària i assistencial digna. Ja no s'aposta pel diàleg amb les autoritats perquè es reconegui la feina dels voluntaris. S'ha d'arribar a aquest consens, a aquest diàleg, perquè l'administració reconegui que el bomber voluntari fa exactament la mateixa tasca i que com a mínim la part social, la part de cobertura sanitària, sigui exactament la mateixa, que no es tingui desemparats. La polèmica porta cua i és que un 49% del total de bombers a Catalunya són voluntaris.